El Dia de Tots Sants és per molta gent una jornada de record i retrobament amb aquelles persones que ja no hi són. I per això els cementiris es preparen per rebre la visita multitudinària de moltes famílies. En el cas de Terrassa, els serveis funeraris de la ciutat ho han deixat tot a punt perquè la visita a la instal·lació sigui la més plàcida i còmoda possible. Com és habitual, en aquest 1 de novembre, s'ha habilitat l'aparcament i s'ha dotat de personal perquè el públic pugui estacionar el seu vehicle. S'han adequat els accessos per arribar en cotxe i s'ha posat a punt el transport públic per desplaçar-se amb més comoditat. En un dia així, el cementiri vol fer la visita dels terrassencs tan atractiva com sigui possible i així, any rere any, introdueixen petits canvis i novetats. A les parades de flors s'hi afegeix la food truck per prendre i menjar alguna cosa durant l'estada, el contacontes per superar el dol gestacional o 3 punts de música només per posar alguns exemples. De fet, els temps està canviant. El cementiri és un espai que té que ser un espai obert a la ciutat, ha de ser un jardí obert on la gent faci un retrobament a la memòria i al record. La ciutadania reconeix aquest nou paper dels cementiris i agraeix els canvis que s'introdueixen. Que ahora he visto la música que están tocando, es súper emocionante, la verdad. En varios puntos no lo había visto y no. La verdad es que digo, mira, es una cosa bonita. Hay un autobús también que te, sí, lleva, te lleva a los sitios de donde están los nichos, que están muy bien. Las personas, sí, que están un poco incapacitadas, pues las llevan, las traen, las recogen. La jornada de Tots Sants segueix sent la data més assenyalada de la ciutadania per venir a visitar els seus difunts. De fet, així encara ho certifiquen les xifres, ja que unes 30.000 persones passaran durant aquests dies pel cementiri municipal. Unes xifres que resisteixen en caure malgrat el canvi de tendències funeràries que es produeixen, ja que la incineració és una pràctica cada vegada més generalitzada a la nostra societat.